cuina tradicional. Soc Teresa, del restaurant del càmping El Solsonès, de Solsona, i avui, amb molt de gust, us vull presentar un plat que fem per la cuina vegetariana, però que també es pot aplicar per no vegetarians, com podreu veure al llarg de l'elaboració. De moment us presentaré els ingredients que necessitem per fer aquest plat, que són exactament esvergínies farcides amb verdures, i després també hi podrem afegir pels no vegetarians o pernil ibèric o bé formatge. O sigui, això ja anirà al gust del consumidor. Bé, doncs, per fer aquest plat, evidentment necessitem esvergínia, el primer, necessitarem ceba, pastanaga, escalunya, bròquil, porro. Aquí tenim una mica de bròquil al vapor per fer la decoració final. El carbassó ja tallat, no cal tallar-ho molt finet, es pot coure fàcilment d'aquesta manera. L'esvergínia, els bolets, llavors tenim formatge ratllat per gratinar, la farina per fer la beixamel, la llet, que en aquest cas no és de vaca, perquè si fem un plat vegetarià doncs el farem amb una llet vegetal que serà de civada. També es pot fer amb soja, però té un gust més fort. Llavors, l'oli, que és indispensable, oli d'oliva, no gastem mantegues ni cap mena de greix en aquest plat. I llavors aquí tindrem una mica de tomàquet, nou moscada, pebre, una mica de sal, que tampoc se n'hi posa gaire, i per donar un toc perfumat de tòfona al final, abans de servir, just abans de servir. Bé, doncs aquí es comença a preparar la ceba primer, la pastanaga, que és el que té d'anar primer a coure's, i el porro. La farem així i començarem a elaborar. Un raget d'oli, que tampoc cal inundar-ho perquè després quedi tot més compactadet. La ceba. Bé, la tallarem fineta, però que tampoc cal esbocinar-la allò ni en brunoise ni petitona d'aquesta manera. Així ja és suficient. Molt bé. Tenim la ceba, ara posarem l'escalunya. En l'ordre del fregit, sempre com és normal, es comença des del vegetal més dur, que costa més de fregir, fins al que és més tovet i que es fregeix més ràpid. Posarem doncs l'escalunya, també cap dintre. Ja ho tindrem. Posarem una mica de porro. D'acord. I la pastanaga. Aquestes mides aproximadament són per 4 persones. Llavors, com que farem 3 plats diferents, un de caneló d'esvergínia totalment vegetarià, un altre hi posarem pernil ibèric i un altre platet que serà amb el formatge, per semivegetarians.
Es deixa saltejar una miqueta la ceba perquè si es dora primer que abans d'afegir-hi els altres ingredients sempre queda molt més gustosa i queda molt més bé. Bé, a continuació ja tirarem el carbassó, l'esvergínia, que pot anar tranquil·lament junt amb el carbassó, cap problema, i després, finalment, tirarem els bolets. Bé, ara ho podem tapar i ho deixem que es vagi confitant a poc, tampoc sense gaire foc perquè no quedi fort, la verdura té de quedar punxadeta, té de quedar suau. I llavors, mentrestant, ja podem anar preparant la beixamel. La beixamel, per un cantó, tenim que escalfo la llet de civada, com ja he dit. Doncs escalfem la llet per un cantó i per l'altre cantó posem oli d'oliva. Ja he dit abans que no posarem cap greix, ni mantequilla, ni posarem cap greix d'aquests, ni vegetal ni animal. Oli d'oliva pur per torrar ben bé la farina. La farina pot ser de blat, en aquest cas és de blat i és integral, o també pot ser d'espelta, que també queda molt bé. Posarem 2 cullerades de farina, que ja en tindrem prou. Dos culleradetes i deixarem que es dori ben dorada abans de tirar-hi la llet. Hi posarem una mica d'espècies, polsimet de pebre, la nou moscada, un polsimet també, no massa, tampoc en fem gaire quantitat, i un pessiguet de sal. Així. Ja ho tenim totes les espècies a dins. I ara només que es vagi dorant la farina ben doradeta i després s'hi tira la llet de cop i no fa grumolls la farina. És un sistema bastant ràpid. Ara ja podem afegir la llet. Bueno, ja tenim un altre pas fet, que tenim la beixamel a punt. La reservem i potser aquí anirem a passar a tallar les esvergínies. Evidentment que l'esvergínia la podeu tallar, si voleu, amb un ganivet, però si utilitzeu un aparell d'aquests, una mandolina, doncs va més bé, perquè tots els talls queden iguals. Aquí tenim una plata amb aigua, hi posarem sal, perquè no se'ns faci negra l'esvergínia quan estigui tallada. S'escull el gruix, que vulguem més o menys, té de ser fineta, i es comença a tallar. Evidentment que aquests trossos de primer no serveixen per fer el caneló, perquè queden molt fins, per tant, anirem més cap al mig de l'esvergínia. Ara sí, aquí ja queda ampla, ja la podem anar posant a l'aigua. Suposo que podeu veure que és molt, molt fina, perquè després es pugui enrotllar sense cap problema.
fer una mica més gruixut. Sembla que es trenqui. Una vegada tenim les làmines de l'esvergínia, posarem el grill, eixugarem una mica l'esvergínia abans de posar-la sobre la planxa. Normalment no cal, aquí ja hi ha sal, per tant no hi posarem ni sal, ni oli, ni res, la deixarem tal qual, l'esvergínia, així. Molt bé, doncs anirem passant. No té de ser molt cuita l'esvergínia, perquè quan és al forn i es gratina amb el formatge també ja acaba de fer una cocció. Per tant, no cal que ara quedi molt cuita. Ara tenim les verduretes que ja hi podem afegir. Aquí ja tenim si alguna esvergínia es trenca no passa res, perquè com que són tan finetes doncs es pot substituir per una altra o posar-ne dues, posar-ne una sobre l'altra. Aquí ja només quedava afegir els bolets i sal, pebrà. Posarem una mica de pebre i una mica de sal. Bé, les espècies al gust de tothom, vull dir, són coses que a vegades pot agradar molt especiat o pot agradar quasi natural. Bé, a l'hora d'emplatar doncs posarem un plat per cada. És un caneló molt delicat, per tant no aconsello mai de fer-lo amb una plata gran i servir-lo a la taula. Sempre és preferible poder trobar algun tipus de plats fondos així, individuals, i així no es cal treure i posar i el caneló queda sempre perfecte, no es desfà. Una mica de beixamel al fons del plat, perquè el caneló quedi molt més suau i gens ressec. Bé, ara això... Bé, aquí tenim el farcit, tal com ha quedat, amb totes les verduretes ja potxades, i anirem fent el farciment de l'esvergínia. Aquesta seria totalment vegetal i el que hem dit, si volem fer una amb formatge, una plateta, a mitja tranxeta de formatge i encara en sobre, ja n'hi ha prou. I llavors posarem el farcit de verduretes a damunt i enrotllem i tindrem la de formatge. I per fer la de pernil ibèric
Doncs una tranxeta finíssima de pernil ibèric es posa damunt de l'esvergínia. No la tallarem perquè és una llàstima el pernil ibèric de fer el malbé, i a sobre del pernil hi posarem el farcit de verduretes. Enrotllarem i tindrem els de pernil. Ara hi posarem el toc de beixamel per sobre. I a continuació el formatge. Posarem una miqueta de formatge per sobre. Molt bé, ja tenim el plat muntat i ara el ficarem al forn perquè es gratini. Si no s'hi vol posar formatge ratllat, perquè es vol un plat totalment vegetarià i no es mengi formatge, doncs també es pot gratinar sense formatge. Bé, doncs els plats ja s'han gratinat, ara el decorarem una miqueta amb una mica de bròquil senzillament fet al vapor i tindrem el plat vegetarià, tindrem el plat amb ibèric, amb la mateixa decoració, i el amb formatge. Bé, doncs podeu triar i remenar el que us agradi més i espero que ho proveu, que ho tasteu i que disfruteu d'aquest plat. Moltes gràcies, fins una altra.